Bon dia, aquí estem a les instal·lacions d'Ilerfred amb el gerent, amb el senyor Josep Llorenç, que ens explicarà una miqueta la vinculació i el perquè d'aquest equip d'Ilerfred que juga a la tercera divisió del futbol 7, que com sabeu estem aquí per a parlar sobre aquest equip i els logros i una miqueta que ens expliqui el senyor Josep com està l'empresa, com funciona aquesta empresa i quina història té, no? Senyor Josep, bon dia. Sí, bon dia. Doncs això, no? Molt bé. Explica, Una petita observació. El nom de l'empresa és Industrial L'Eridana del Frío, SL, que és coneguda des d'un bon inici per la seva marca Ilerfred. Doncs, feta aquesta aclaració... Sí, és una aclaració per mi important. No, i tant. Feta aquesta aclaració, senyor Llorenç, les preguntes és això, no? De que expliquis una mica aquesta empresa de Ilerfred com a marca, quina història té i a què es dediquen. Sí. Bueno, Ilerfred és una empresa que es va constituir l'any 1986, que si Déu vol, l'any que ve farem 40 anys. És una empresa que la vam fundar i continuem sent els mateixos socis fundadors, 3 persones. Vam iniciar-nos a Lleida. Estem molt especialitats degut a la zona d'on hem sortit, amb el tema de la frigoconservació. Som especialistes en qualsevol necessitat que pugui tindre una central hortofrutícola, des de maduració, desverdització... Això és el que li volia preguntar, no? A què es dedica Ilerfred, o a què es dediquen una miqueta pels neòfits que no sabem una miqueta de la frigoconservació i tal, què es dedica això, no? És una empresa de fred industrial i d'atmosfera controlada. Llavors ens dediquem a fer instal·lacions de fred per tots els sectors. Inicialment, com volia dir ara, vam iniciar amb el sector hortofrutícola. Al ser una empresa de Lleida és el que més predomina a Lleida, però després ja hem entrat a fer instal·lacions de fred industrial a tots els sectors, a l'industrial, logístic, farmacèutic, càrnic, congelat, de tot. Com tal sigui fred industrial, ho toquem tot. Com dir, ens vam iniciar a Lleida, però a poc i amb els anys ràpidament ens vam estendre cap a l'Aragó, cap a la Rioja, cap a Navarra i sobretot en zones, després també cap a Extremadura i tal, en zones on predomina també la producció frutícola, i com que estem catalogats com una empresa especialista en això, ens coneixen a tota Espanya, no? A tota Espanya, inclús Portugal. A part també fora d'Espanya, segur que també... Portugal i França. També està molt bé exportar producte lleidatà i producte de proximitat nostre, no? Correcte. Però, des de ja fa 15 anys cap aquí, ja com us dia, ja ens hem estès amb altres sectors i estem també per tota Espanya, inclús tenim delegacions i serveis d'assistència tècnica a Saragossa, en tenim a La Rioja, en tenim a Madrid i en tenim a Andalusia. Des de fa un parell d'anys també a Andalusia ja hem començat a treballar i també estem hem entrat amb una acceptació molt bona. Sí, és així. No, i quan la feina es fa ben feta i quan... Són ells els que han vingut a buscar. Hi ha aquest bagatge. Sí. I no ens podem queixar. L'empresa... Perdoni. Anava a dir, a l'empresa som en aquests moments uns 130-140 persones i tenim també una flota de vehicles d'uns 70-80 vehicles per donar servei, perquè una de les el que caracteritza una empresa com la nostra no solament és fer instal·lacions i fer les vies, sinó després, quan el client ho requereix, donar un servei d'assistència tècnica eficient i immediat, no? I després també disposem d'uns 4.000 metres quadrats de nau per poder tindre sobretot estoc de recanvis per poder donar aquest servei ràpid i eficient, per poder reparar, segons quins muntatges hi ha se fa una elaboració prèvia que es fa aquí al taller i el resto ja es fa sobre l'obra, no? a casa del client. Ens ha donat un clínic del fred i el fred industrial, ens ha donat un clínic que està molt bé això, senyor Llorenç. Parlant ara ja una miqueta més de les lligues i de l'equip, quina és aquesta vinculació, no? Amb Industrial del Frío i l'Ilerfred, amb l'equip que ja fa uns quants anys, ja fa, no sé si 3 o 4 anys, que està participant i que cada any augmenta de gent, de jugadors, augmenta de, hasta de capacitat de poder competir a lligues, com ha passat aquest cas, no? Sí.
Bueno, de fet, jo quasi recordo que des que se va iniciar sempre havíem jugat. La vinculació amb l'esport i amb el futbol, no? Sí. Sempre havíem jugat campionats o inclús dins de la pròpia empresa. Me recordo, això ja fa quasi 40 anys, a Térmens, a col·legi, al Pau Térmens, ja anàvem a jugar. I sempre hi ha hagut una tradició, no? I després ja, conforme l'empresa s'ha anat fent més gran i que ha hagut més gent i que hi ha gent que ha tingut ganes de dedicar i perquè això, si no hi ha algú que està una miqueta a sobre, és complicat, no tira endavant. I llavors hi ha hagut gent disposada a col·laborar i a ajudar i a tirar endavant i ara el créixer de l'empresa, com us he dit, és més fàcil, perquè ja tindrem un equip, per dir-ho així, més competitiu. Tots de la casa? I tots de la casa, tots treballadors de la casa, que abans no era així, inclús alguns no ho eren, i a vegades inclús en un partit amb jo havien tingut de jugar un menys perquè no podien formar l'equip. Ara no, ara ja són habitualment sempre són gent i sempre van allí a disfrutar. I han millorat també, no? Han pujat de categoria i tant, no? Però l'important no és el jugar i guanyar, sinó és jugar, passar-se un rato bé, fer esport i també fer pinya, no? I confraternitzar entre ells, perquè a la fenya tots sabem el que és la fenya, moments tensos, moments d'agobi o tal, i no hi ha temps ni per d'això. En canvi, s'aprofiten aquestes ocasions perquè sigui algo més distès amb ells. Correcte. També a l'empresa ja fa uns quants anys que també fem un concurs de fotografia que hi participen tots els treballadors que vulguin, tots els que vulguin. Això també després se fa una miqueta, es fa un esmorzar i s'entreguin i també donem uns prèmits a les millors fotografies. Això fa aquesta pinya, aquesta noblesa també, que fora del treball l'esport o activitats culturals sempre estan molt bé amb aquest aspecte, per això. Correcte, sí senyor. Doncs això, amb el senyor Josep Llorens, aquí a Ilerfred, o com ha dit el senyor Llorens, Indústria Riana del Frío, quasi 40 anys, l'any que ve faran 40 anys. Ha sigut un plaer, senyor Josep. Molt bé. Encantat. Plaer set meu. I fins la propera.